Benvinguts al podcast municipalista de l'ACM, una iniciativa que produeix la xarxa de comunicació local i on cada mes recollim reflexions i notícies del món local català. En aquest capítol parlem de lleis, de qui són i què fan l'equip dels serveis jurídics de l'Associació Catalana de Municipis. També coneixerem la nova vicepresidenta responsable de l'àrea de projecció exterior, Glòria Marull, que a més és alcaldessa de Serra de Daró. I tot plegat sense oblidar el més destacat de les darreres setmanes. Som-hi! Comencem picant a la porta del Departament de Serveis Jurídics. Soc l'Albert Aguilera, soc el responsable dels serveis jurídics de l'ACM. L'ACM, l'Associació Catalana de Municipis, es va fundar l'any 1981 i des dels seus inicis es va entendre que com a associació d'ens locals, a més d'actuar com a lobby dels municipis davant de les altres administracions, també s'havia d'oferir serveis als associats. I un d'aquests serveis, des del primer dia, es va considerar que havia de ser el de, diguem, suport jurídic, assistència jurídica, sobretot pensant que molts ajuntaments, sobretot els més petits, no disposaven d'una estructura tècnica suficient com per tenir tot l'assessorament jurídic que requereix el seu funcionament. I, per tant, aquest servei, diguem, que existeix des dels mateixos inicis de l'ACM. I el que fem en l'actualitat és respondre les consultes que ens fan arribar als ajuntaments associats. També, si és el cas i es demana formalment, es pot elaborar un informe jurídic més extens. I, per altra banda, donem suport jurídic a l'entitat, o sigui, als òrgans de govern de l'ACM, al funcionament intern de l'entitat. També fem anàlisi de l'actualitat jurídica amb impacte sobre el món local. Valorem quines són les conseqüències que pot tenir la normativa que s'aprova i que té afectació sobre el funcionament dels ajuntaments. I, a més, col·laborem amb les altres àrees de la casa, per exemple, en matèria de formació. Nosaltres som en l'actualitat aquests quatre lletrats, doncs, que ens dediquem a tot el que tenen d'exposar. Soc Eduardo Fernández, soc lletrat del Servei Jurídic de l'ACM i bueno, jo parlaré una mica de la nova oficina d'hisendes locals que es va crear a la tardor de l'any passat amb l'objectiu de donar assessorament en matèria d'hisendes locals, intervenció, de control financer als nostres associats, sobretot arran de que l'última dècada, amb l'aprovació de diverses lleis en matèria d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera, s'han creat una sèrie d'obligacions, de tramesa d'informació, de documentació, que fa necessària aquesta oficina per donar aquest assessorament extra als nostres associats, als locals. L'oficina té una part més de seguiment de l'actualitat normativa, des del punt de vista de normes que es van aprovar en matèria de proveïdors, tramesa d'informació, i des d'aquest punt de vista, des de la posada en marxa de l'oficina, ja hem elaborat unes 25 notes informatives i també hi ha l'altra part, que seria més la part de resoldre consultes en matèria d'hisendes locals i també destacar que des del moment en què es va anul·lar la fórmula de càlcul de l'impost de plusvàlua, des de l'oficina una de les primeres accions que es van prendre va ser la d'aprovar un model d'ordenança que va tenir força èxit. Pel que fa també a l'elaboració de notes de subvencions, nosaltres fem un seguiment diari tant de subvencions que surten al DOC, al Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya, com al BOE, i elaborem notes tant de subvencions estatals com autonòmiques, i també ara ens estem centrant molt en elaborar notes de subvencions europees, sobretot arran de l'aprovació d'aquests fons Next Generation i col·laborant juntament amb l'Oficina de Fons Europeus, també que s'ha creat recentment, estem elaborant notes de subvencions sobre aquest tipus d'aquest fons. També elaborem notes sobre lleis que puguin tenir impacte a les entitats locals i altres normes. Soc la Berta Morató i soc la responsable de l'Oficina de Contractació Pública Local de l'ACM. El principal gruix d'activitat d'aquesta oficina és respondre a consultes que els ajuntaments ens plantegen en aquest àmbit. La contractació pública és una activitat que en els últims anys ha agafat molta importància en el dia a dia de les administracions i, per tant, també en els ens locals, perquè han de contractar serveis i subministraments per poder desenvolupar la seva activitat.
Llavors, en aquesta activitat van sorgint qüestions diverses, interpretació de la llei i altres, que ens plantegen i nosaltres els ajudem. Per altra banda, fem un seguiment també de les novetats normatives que es van aprovant, tant a nivell estatal com autonòmic i també europeu. En fem notes explicatives si creiem que tenen suficient importància, sobretot tenint en compte la incidència que aquesta normativa té en els ens locals. Crec que això és important perquè la normativa de contractació pública va variant molt, ha variat molt durant els últims temps i, per tant, els ajuntaments han hagut d'adaptar-se a tots aquests canvis normatius. I com que sovint provenen de diferents nivells, tant estatal com autonòmic, trobem que és interessant que puguin trobar tota aquesta informació centralitzada en un sol lloc a la web de la SEM. A la web de l'oficina els ajuntaments també poden trobar contingut actualitzat sobre altres qüestions. La web està dividida en quatre apartats, que són actualitat, que té a veure amb això que he comentat del seguiment normatiu que fem. Per exemple, últimament hem penjat notes sobre el mecanisme de revisió excepcional de preus de contractes d'obres del sector públic, que ha tingut a veure amb els efectes de la pandèmia del Covid i la guerra d'Ucraïna, per exemple, amb la pujada de preus de determinades matèries primeres. Aquí també hi ha notes sobre resolucions d'òrgans consultius o jurisprudència dels tribunals. Després hi ha un apartat que són els articles d'interès. Per exemple, l'últim que hem fet té a veure amb els contractes reservats. Fem notes sobre temes que no necessàriament tenen a veure amb novetats normatives, però que creiem que tenen interès en el dia a dia dels ens locals, pel que fa a la contractació pública. Després hi ha un altre apartat de consultes habituals i després preguntes freqüents. Tot això és el resultat de les consultes que anem rebent des dels serveis jurídics i que ens permet anar sabent quines són les necessitats recurrents que tenen els ens locals relacionats amb la contractació pública. I llavors en aquest apartat estem també en contacte amb la central de compres de la CM, que també per nosaltres doncs, bueno, comptem amb la seva experiència pràctica i també resolem qüestions que ens van rebent també els ajuntaments. Jo sóc l'Àlex Tarroja, advocat i tècnic urbanista i membre dels serveis jurídics de l'ACM i sóc un dels membres del Servei d'Assistència Jurídica als Ajuntaments. L'administració local en el seu dia a dia està afectada per molts àmbits diferents de l'ordenament jurídic i la idea d'una mica dels serveis jurídics és poder prestar assistència immediata a qualsevol alcalde, tècnic municipal o regidor de l'equip de govern. Així, el nostre servei doncs, pot donar suport jurídic en àmbits tan variats com l'urbanisme, el medi ambient, l'organització dels recursos humans de l'Ajuntament, la pròpia organització interna dels equips de govern, la contractació pública o les hisendes locals, sense perjudici que ara, degut al volum i importància d'aquestes consultes, com comentaven els meus companys, s'ha decidit crear aquestes oficines especialitzades. I com a exemples de consultes, doncs, podem trobar supòsits molt variats, des d'analitzar el règim retributiu d'un determinat treballador per veure si s'adequa a la legalitat, qüestions dels acords de condicions o condicions de treball dels empleats, la pròpia organització de l'equip de govern, és a dir, també règim retributiu, a vegades qüestions d'incompatibilitat dels càrrecs electes. Puc contractar amb aquesta empresa perquè el poble és molt petit i resulta que el meu cunyat és el que té aquesta empresa, és il·legal. Puc adjudicar contractes directes amb temes urbanístics, per exemple, doncs des de qüestió de consolidació d'urbanitzacions, fins a actes d'edificació concrets. El divendres passat ens va trucar un alcalde que li havia arribat un comunicat que l'aigua del municipi no havia patit algun tipus de contaminació i de tal manera que no era apta pel consum humà. I cap administració, ningú li deia què havia de fer i ens va trucar en el sentit de em podeu donar suport jurídic, què faig? Tallo l'aigua, no la tallo? O un altre exemple que també em ve el cap ara, per la notorietat i l'efecte que ha tingut en els mitjans, és tot aquest procés de consolidació d'interins a l'administració que s'està fent, d'aquesta gent que porta tants anys treballant però no és fixa o no és funcionari de carrera, tot aquest procés de consolidació que ara ha endegat l'Estat a instància dels tribunals de la Unió Europea, doncs genera molts dubtes i també és un altre exemple concret de suport jurídic que donem en relació a consultes que ens puguin formular. La idea és poder donar aquest suport en qualsevol dels àmbits que jurídics que afecta el dia a dia dels ajuntaments de manera immediata.
com els meus companys han exposat, doncs tenim tot aquest vessant de suport, assessorament als ajuntaments associats, ajuntaments, consells comarcals, fins i tot en algun cas en alguna diputació o altres ens locals, i estem parlant de l'ordre d'aproximadament 500 consultes anuals, no? Això per una banda, però per l'altra també tenim tota la feina que es fa a nivell intern de l'ACM, de suport als òrgans de govern, tipus comitè executiu, comissió de presidència, l'assemblea, etc. Suport jurídic a les fundacions vinculades a l'ACM, hi ha la Fundació de Transparència i Bon Govern Local, Fundació Ala dels Estudis per Electes, la Fundació Municipalista d'Impuls Territorial. Després, un altre àmbit que s'ha anat desenvolupant amb els anys és el que es va formalitzar en l'acord comú de condicions per als empleats públics dels ens locals de menys de 20.000 habitants, un acord de condicions més conveni laboral per als ajuntaments, doncs aquests, doncs els de menys de 20.000 habitants, al qual vam arribar amb l'altra entitat municipalista catalana, la Federació de Municipis de Catalunya, i els dos sindicats majoritaris, Comissions Obreres i UGT, i el que fem, doncs, fer un seguiment d'aquest acord, actualitzar-lo, resoldre-hi les controvèrsies que es plantegen, i també a partir d'aquí fer el seguiment de les novetats normatives que impacten, doncs, en l'àmbit del personal. Per exemple, ara estem en els processos d'estabilització que s'han endegat a les administracions públiques, també als ens locals, i estem fent un seguiment i analitzant, doncs, quines propostes podem fer per ajudar els ajuntaments a portar a bon terme aquests processos. Altres aspectes que treballem, doncs, són el suport als ajuntaments en matèria de propietat intel·lectual. Coneixeu el cas del que és SGAE, el que és EGEDI, els ens de gestió de drets de propietat intel·lectual que reclamen les seves tarifes a les emissores locals, als ajuntaments per l'organització de festes, etc. També, de tant en tant, fem alguna activitat formativa directament nosaltres o participem en activitats formatives, participem en debats que s'organitzen a la seva sobre matèries d'interès municipal. Per exemple, fa poc vam fer un webinar sobre les darreres novetats en matèria que estan afectant el funcionament, l'organització del personal de l'administració local. Per tant, a més del suport directe via resolució de consultes i d'informes que ens plantegen els ajuntaments associats, també fem totes aquestes altres activitats, ja sigui a nivell intern de l'ACM, ja sigui generant continguts que entenem que poden ser útils i de referència també per als ajuntaments del nostre país. Les notícies. Després dels episodis de greus incendis forestals a Catalunya i davant la possibilitat que els mesos vinents el risc d'incendi es mantingui a causa de la densitat forestal, el sotabosc dens i l'increment amb més del doble de superfície forestal en els darrers 50 anys, el comitè executiu de l'ACM ha proposat una resolució per donar suport a tots els territoris que han patit incendis, així com als cossos de bombers, ADF, pagesos, voluntaris i representants municipals d'aquests nuclis de població. L'ACM insta que el govern reincorpori tots els bombers voluntaris que han estat donats de baixa en aquest darrer any, també a revertir l'abandonament dels espais agrícoles i a apostar per l'economia circular en la gestió forestal. Finalment, demanen un impuls a les mesures que preveu l'Agenda Rural de Catalunya, en especial sobre el sistema forestal. Lluís Soler és el president de l'ACM. Des de l'ACM ens fiquem a disposició per a que aquesta defensa també de la gestió proactiva del món rural, de l'acció proactiva de la gestió forestal, acabi sent una acció pública amb prioritat, amb preeminència, per evitar aquest greu efecte de l'emergència climàtica que ens impera malauradament. També insten a la Generalitat a que esmerci tots els esforços institucionals i econòmics per tal de ser eficaços en aquelles accions que ajudin a mitigar els focs. El municipalisme veu en els fons Next Generation una oportunitat per impulsar l'habitatge social i que aquest reequilibri les zones urbanes i rurals. Aquesta és una de les idees principals tractades durant el nou debat municipalista, que en aquest cas s'ha centrat en com estimular el mercat de l'habitatge de lloguer social als municipis. Els fons europeus preveuen una partida durant aquest període que servirà per a promoció d'obra nova destinada al lloguer social en sòl públic, uns 160 milions d'euros entre el 2022 i el 2023, i per la rehabilitació d'edificis, habitatges i barris amb criteris d'eficiència energètica, uns 480 milions d'euros. Segons la consellera de Drets
socials, Violant Cervera, que també ha participat en el debat, els fons europeus tenen l'avantatge que són molts diners, tot i que alhora s'han d'executar amb rapidesa. Hi ha un avantatge i un inconvenient amb aquests fons europeus. L'avantatge és que realment estem parlant de molts diners, estem parlant de 700 milions d'euros, i la gran dificultat i el gran enemic que tenim amb aquests fons europeus és justament el temps. Els fons europeus marquen, a banda d'una gran complexitat de gestió, tenen una dificultat afegida, que és que han d'estar acabades totes aquestes obres en un període de temps molt curt. La consellera ha explicat que per fer-ho possible, tant al món urbà com al rural, han de posar les eines perquè tothom pugui accedir-hi. En aquest sentit, el secretari d'Habitatge i Inclusió Social, Carles Sala, ha assegurat durant el debat que aquesta línia de subvencions ajudarà directament als veïns. Mai havíem tingut tants recursos per posar a disposició de la ciutadania per realitzar actuacions de rehabilitació i per realitzar actuacions de promoció. I aquesta és una singularitat d'aquests fons, no? Són uns fons que, a diferència de moltes altres línies que estan obertes, acaben a la butxaca del veí i veïna dels nostres municipis. Durant el debat també s'han detallat que les subvencions dels fons Next Generation estan previstes per portar a terme obra nova destinada a lloguer social, així com a rehabilitació d'edificis i habitatges amb criteris d'eficiència energètica. El govern de l'Estat espanyol ha incorporat el calendari de les properes convocatòries de finançament del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència per al segon semestre de 2022. L'objectiu és identificar les convocatòries i planificar la presentació de les sol·licituds. En destaquen els ajuts per a la digitalització de la cultura i l'esport, el kit digital per a empreses petites, microempreses i autònoms, la transformació digital i la modernització d'entitats locals o inversions en equips d'alta tecnologia per a hospitals. També ajuts per al foment de l'economia circular i l'ús d'energies renovables com inversions a rodalies i la xarxa de ferrocarrils o el pla de modernització de la formació professional. Les convocatòries previstes fins al desembre mobilitzaran més d'11.000 milions d'euros i els ajuntaments també són actors clau en l'execució d'aquests fons. L'Associació Catalana de Municipis i la Universitat Pompeu Fabra creen la càtedra UPF de City Management, vinculada al sector de la gestió i la governança de les ciutats. Buscarà potenciar noves fórmules de management i participació i ús de la tecnologia responsables. S'ubica al campus de la Ciutadella de la UPF, estarà vinculada al Departament de Ciències Polítiques i Socials i estarà dirigida per Jordi Joli, professor d'aquest departament. La secretària general de l'ACM, Joana Ortega, n'explica els objectius i en destaca el seu caràcter internacional. Que vol potenciar diferents formes de management, de participació i de noves tecnologies. De fet, l'objectiu és fomentar l'anàlisi, la recerca, la modelització i la transferència i la difusió de coneixements en aquest àmbit. Cal destacar que és una càtedra amb un component internacional, perquè està vinculada a la ciutat noruega de Trondheim i és la primera càtedra de City Management en la qual participa l'Associació Catalana de Municipis. El conveni de col·laboració tindrà una durada de 3 anys en els quals l'ACM i l'UPF promouran projectes conjunts en l'àmbit de la recerca. L'entrevista. Conversem amb Glòria Marull, ella és alcaldessa de Serra d'Aró i la tenim aquí de convidada per conversar amb ella perquè és la nova vicepresidenta d'Exterior i Transparència de l'Associació Catalana de Municipis. Molt bones, moltes gràcies, Mercè. Tot just fa 2 mesos que he tingut l'honor d'acceptar l'encàrrec de ser la vicepresidenta de Projecció Exterior i Transparència de l'Associació Catalana de Municipis. Tinc encomanada la responsabilitat de promocionar i projectar l'entitat a l'exterior, portar-ne la veu dels municipis de Catalunya i alhora representar l'entitat i els locals en l'àmbit del bon govern i del govern obert. També tinc l'encàrrec de facilitar i coordinar el debat en tots aquells àmbits que afectin els petits municipis. Clar, municipis petits, projecció exterior, com es treballa això? Perquè els pobles petits doncs, tenen moltes coses per treballar molt el dia a dia i a vegades potser això de projecció exterior costa una miqueta. A veure, des de l'ACM, de l'àrea de projecció exterior, entenem que cal potenciar
els ens locals com a actors internacionals i que cal que l'entitat esdevingui la veu del municipalisme català a Europa. Però també en l'altra direcció hem de vetllar per apropar els municipis de Catalunya als nostres països veïns, a Europa i al món. Clar, perquè a més també deuen tenir punts en comú, no?, els municipis catalans amb els municipis de qualsevol altre país d'Europa, no? El municipalisme sempre tenen molts factors en comú, a diferència d'allà on estiguin ubicats, eh? Des de la FEMA participem a diferents organismes internacionals, al Congrés de Governs Locals Units, en el qual formem part del Consell Polític. I alhora participem a diferents congressos i seminaris internacionals. Cada parlant d'aquests seminaris internacionals, a Glòria, que a més doncs, venim d'un temps que encara no ocupaves aquest càrrec, però que no s'han pogut fer gaires viatges. No sé si penses que aquesta pandèmia també ens ha deixat això del telemàtic. Sí, jo opino que el telemàtic és una gran eina, deixant a part de que sempre presencialment doncs, té una part social d'apropament, però el telemàtic t'ajuda també a arribar a més llocs. I ara, evidentment, estem amb els ODS, l'agenda 2030, doncs això fa que tampoc, bueno, doncs viatgis menys i puguis arribar també alhora a més llocs. Per tant, jo crec que amb la pandèmia, una de les coses bones que de les poques bones que ha deixat és la part telemàtica que ens ha ajudat a tots a arribar a més llocs. Ara parlaves d'aquests projectes europeus, no? Un que hi afegiríem també és el tema del fons Next Generations, no? Suposo que aquí també com a transparència que es facin transparents tots aquests processos també és una altra de les coses que treballareu des de l'Associació Catalana de Municipis. Sí, bueno, sí, els darrers anys la CEM ha estat molt proactiva en l'àmbit de transparència i bon govern. Ha impulsat i ha donat suport i assistència en els ens locals en compliment de la llei de transparència. Amb l'entrada en vigor d'aquesta llei de transparència es va iniciar una línia de suport als ajuntaments, especialment per als més petits, per complir amb totes les exigències legals de publicació d'informació als portals de transparència. També ha d'ajudar una miqueta a entendre al ciutadà tot el que es fa amb els temes polítics per evitar, diguéssim, aquests pensaments de prevaricacions i la normativa, les lleis. I la transparència doncs, es podrà aconseguir una millor acceptació d'aquest món. Comentava tota aquesta línia de l'Associació Catalana de Municipis pels municipis petits, sobretot, que també com a alcaldessa d'un municipi petit doncs, ho sabeu bé, perquè realment la transparència és molta feina per un ajuntament i, evidentment, sí. Una feina molt necessària, no?, de volcar tota aquesta informació i està molt bé doncs, que hi hagin aquestes línies d'ajuda. Sí, sobretot els ajuntaments petits, que normalment els secretaris se solen compartir amb altres ajuntaments, venen a poques hores, ja tenim mancança de personal tècnic, evidentment, perquè un poble petit no s'ho pot permetre. Arribar a on podem, amb ajuda també de diputacions i consells comarcals, evidentment, però gràcies a l'AFM i aquesta ajuda que tenim i tot aquest suport que tenim se'ns fa molt més fàcil i molt més àgil i també poder arribar, diguéssim, a aquestes ajudes que hi ha ara de les Next Generation, que per nosaltres ja era inviable. Nosaltres, en el nostre cas, a Serra, només de pensar que s'havia de fer un projecte ja no sabíem ni per on dirigir-nos. Tota l'ajuda és bona, a més, totes aquestes normatives de transparència que demanen totes aquestes, a l'hora de justificar aquestes Next Generation, doncs des de l'AFM, doncs la veritat és un gran suport, i ara parlo com a alcaldessa, no com a vicepresidenta. Clar, una mica aquesta Catalunya de dues velocitats que comentàvem ara també fora de micro, no? Que evidentment les necessitats d'un municipi petit i un municipi gran, i a l'hora de projectar-se doncs no és el mateix, no? Un municipi petit a l'hora de projectar-se a Europa doncs potser és com molt més complicat o de projectar-se doncs a tot el món és una mica més complicat, no? Que per un municipi més gran, no? Sí, perquè des de... Bueno, el que no podem permetre és que hi hagi una Catalunya de dues velocitats. Es necessita que tots els habitants de Catalunya tinguin els mateixos recursos i oportunitats. I per això, bueno, que hem d'aprofitar i
el potencial d'aquests recursos i vetllar perquè tant els municipis més grans i urbans, però també, sobretot els més petits i rurals, també puguin impulsar aquesta transformació i recuperació. Abans has esmentat el tema dels processos participatius, no? I parlàvem, com parlàvem, de la transparència. No sé si una cosa està lligada amb l'altra, no? Més transparència aconseguirem doncs, que hi hagi més participació. No sé quina és la visió que en té. Les polítiques de transparència contribueixen a generar confiança en l'actuació dels ens locals. Faciliten que els ciutadans entendre el funcionament de l'administració pública i en definitiva legitimen la presa de decisions per part dels electes locals. És a dir, que hi ha una millor entesa de l'administració pública. Ja per si mateix l'administració és complicada amb totes les seves normatives, lleis, per un ciutadà que no estigui acostumat a treballar-hi. I amb la llei de transparència, doncs, si podem ser més pròxims i més entenedors, doncs, també ajudem a que s'entengui la manera d'actuar. I a més els municipis doncs, sou els que esteu més a prop de la ciutadania i potser és els que teniu doncs, més facilitat, no? Per fer això, no? Per fer aquesta crida, que la gent participi i conegui més l'administració, no? Bueno, és fàcil i alhora també és complicat, perquè al fi i al cap també depèn de la ciutadania també si vol fer el pas de participar. També a vegades hi ha gent que té moltes ganes i hi ha gent que senzillament no li ve de gust. Parlant d'un altre tema d'actualitat, que ens, malauradament doncs, tenim aquesta guerra a Europa, i parlant dels municipis, no? que també sou els primers en rebre les problemàtiques, no sé si amb el tema dels refugiats o aquestes persones doncs, que marxen d'aquesta situació de conflicte bèl·lic, no sé com des dels municipis han de jugar o quin paper a l'hora de rebre'ls, no sé si és fàcil, difícil. En el nostre cas a Serra no han tingut cap família que hagi vingut. Primerament tampoc és un municipi molt petit i no tenim edificis o pisos municipals per poder oferir a la ciutadania. El que passa és que sí que, bueno, tot això ens hem trobat directrius molt confuses. Al principi costava seguir una mateixa línia cap a on s'havia d'actuar en aquests casos. Sí que puc estar molt contenta, si més no puc parlar des del meu poble, que la ciutadania ha respost molt bé a l'hora de buscar menjar, bueno, roba, i tot medicaments i tot el que la Creu Roja demanava per poder fer aquests enviaments. Vull dir, la veritat, no puc estar més contenta de la gent del meu poble i de la resposta. El que passa és que sí que després també en aquests casos, a vegades en els pobles petits ens recau que totes aquestes normatives que des dels governs fan, nosaltres els ajuntaments som els que estem a primera línia i a vegades no es tenen establerts uns protocols que ens facilitin a nosaltres doncs poder donar aquesta ajuda. Glòria Marull, alcaldessa de Serra d'Aro, com dèiem, avui conversant amb ella com a vicepresidenta de Transparència i Projecció Exterior de l'Associació Catalana de Municipis. Li agraïm moltíssim doncs, que ens hagi dedicat aquests minuts a conversar amb nosaltres i endavant amb la tasca d'aquesta vicepresidència que acaba de començar. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Mercè. Fins aquí el desè capítol del podcast Municipalista, una producció de la xarxa de comunicació local amb participació de Ràdio Vilafant i Demunt FM. Fins al mes vinent!